Sí, Antoni, si et sembla, crec que seria interessant donar, no sé si podem, donar pas a l'Eduard perquè crec que segurament pot fer un parell de punts precisament en quina relació té aquest sistema de valors on estem, això que deia ara l'Àngel, no? El ser un llop estapari o saber exercir un lideratge compartit i crec que ens podria explicar una mica sobre això. Molt bé, em sentiu? Sí. Sentim. Sí, en línia amb el que deien tant l'Antoni com l'Àngel, he apuntat 3 o 4 coses. Una primera, gràcies a que tinc l'ordinador al davant, he pogut googlejar una mica. El Toni deia, possiblement Baden-Powell no parlava de lideratge, i he trobat el llibre que ell va escriure el 1919, destinat als caps, que es diu Ajuda per l'acció del cap, Aids to Scout Mastership. I una de les frases que diu és, estic traduint de l'anglès, principalment la patrulla és l'escola de caràcter per l'individu. El líder de la patrulla assumeix pràctiques en la responsabilitat i en les qualitats del lideratge. I això m'ha fet pensar, quan estava parlant de la qüestió de les transformacions que es van donar a l'escoltisme català, quan va haver-hi aquesta tendència antiautoritària provinent de França del finals dels 60, una de les coses importants que va tenir efecte a l'escoltisme a Catalunya és l'eliminació de la pràctica del treball en petits grups. Les sisenes en els llops, les patrulles en els reiers. I aquesta eliminació no va tenir, perquè es deia, aquest treball en petits grups dona la responsabilitat a un nano per sobre dels altres. Recordeu que el treball en petits grups eren grups d'unes 6 persones en les que el més gran tenia més responsabilitats i això anava rodant. I es deia, no, aquest treball en petits grups en realitat el que fa és trencar la igualitat. Però aquesta igualtat després no ha tingut alguna cosa que substituís el treball de lideratge que sí que hi havia en aquests petits grups i que és una cosa que ha existit a l'escoltisme com en el seu model educatiu des dels seus inicis. Estic parlant del text del 1919. Una segona cosa, el comentari de l'Àngel de l'entre tots ho farem tot, jo crec que, jo estic totalment d'acord amb el que diu, crec que hi ha hagut el gran error de pensar que entre tots ho farem tots significa que ningú no assumeix la responsabilitat. I es pot fer tot entre tots amb responsabilitats diferents entre els tots. I això crec que és un element que s'oblida. Em porta això amb un tercer element. Crec que el Toni intentava polemitzar amb el plantejament del model de societat. I clarament ho clarifico. Quan dic que l'escoltisme no dona un model de societat, m'estic referint que l'escoltisme dona un marc de valors compartits, però cada un ha d'interpretar com aplicar aquests valors compartits. Poso un exemple molt clar, el medi ambient. Tu pots pensar que és bo que a les ciutats hi hagi més espais verds, però aquests espais verds tu els pots fer facilitant-ho amb una política pública que faci que hi hagi un increment d'espais verds. Ho pots fer expropiant, dient, miri, vostè era propietat d'aquest edifici i ja no ho és, i ara l'edifici el tiro a terra, o ho pots fer posant bombes en els edificis i dir, jo faré una acció directa. I aquí hi ha aquest model de societat. Nosaltres donem uns valors compartits i expliquem que cada un ha de trobar la manera de fer-ho. I a la vegada, com deia l'Àngel, estem explicant amb aquests valors inclusius que la fi no justifica els mitjans i que, per tant, l'acció dels individus ha de portar també la responsabilitat sobre les conseqüències de l'acció. I només un últim element, jo crec que és molt important el que ha dit l'Àngel, que les condicions de l'exercici del lideratge venen determinades pel context. I això m'ha recordat un llibre que es diu Critical Citizens, d'una sociòloga, Pippa Norris, que explica que el concepte de ciutadà crític és molt diferent
quan s'aplica a un país democràtic que quan s'aplica a un règim autoritari. Quan tu estàs en un règim autoritari, ser un ciutadà crític és molt diferent que quan tu estàs a Barcelona. Quan tu no tens els teus drets reconeguts, quan poden venir a qualsevol moment a casa teva, agafar-te i matar-te, quan tu no tens garantida la teva subsistència, és molt diferent que quan estàs en un país on tens uns mínims de drets garantits. Jo crec que això, en el gran, també en el model més macro, també té a veure amb com s'exerceix el lideratge. El canvi social és una idea que no té fi. Sempre es pot millorar la societat. Crec que l'interessant de l'escoltisme és que envia aquest missatge, volem individus capaços de millorar permanentment la seva societat i els hi dona la responsabilitat de que cada un d'ells decideixi, en base als valors compartits, com aquesta nova societat ha de ser. Moltes gràcies, Eduard. No sé, Antoni, si tu vols afegir que et feia com per al·lusions. A més, ho estava dient molt seriós, gairebé enfadat. A veure, tot és relatiu. En tot cas, jo crec que aquí quan parlem de matriu axiològica, quan parlem de tots els processos d'aquests, de la diferència entre el que pot ser un ensenyament, un procés de desenvolupament d'unes competències determinades o procés d'adoctrinament, jo diria que el llindar és bastant difícil. També quan estem dient, veig difícil també, i abans has fet una esmena que jo faria un punt crític, que és el de la llista de valors o competències que es volen desenvolupar, i també veig una contradicció quan parles de la necessitat de reflexió. D'entrada jo diria que estic juntant tres coses. Estic juntant una, que difícilment quan parleu d'allò que té de bo el mòbil aquest, el cotxe, està relacionat amb el desplegament d'uns valors. I a més fas la llista dels valors. I has dit responsabilitat, autonomia, etc. Això són valors. Tens, per una altra banda, quan es parla de societat, està clar que també estem definint uns valors. Ser crític o no ser crític és un valor. I això es desplega o no es desplega, però en tot cas hi ha contextos que ajuden a moure's en funció d'un lloc determinat, d'un recorregut determinat, d'una visió que ve determinada també per aquesta idea que tenim de societat. Una és el que cal canviar i transformar la societat. Per què cal canviar-la? Tots els textos nostres diuen que l'hem de transformar. Sí, per alguns ja ens va molt bé aquesta societat. Per tant, per què l'hem de canviar? I què vol dir transformar-la i cap a on? I en quin sentit? I en quin grau de profunditat? Etc. O sigui que al fons, al final, em sembla que és una fantasia creure que allò que fem, que és una tècnica determinada, una estratègia determinada, darrere no té el desenvolupament d'unes competències determinades amb uns valors determinats. Fent cas quan ha mencionat Baden-Powell, i en concret el fragment del text, parlava d'una tècnica, el Baden-Powell. Deia la patrulla és el... I també ha fet referència a un funcionament, a una tècnica concreta de funcionament d'una patrulla, que és que hi ha uns caps, són més grans, que tenen responsabilitats, etc. De manera que al final estem parlant d'uns valors explícits. Jo crec que quan parlem de reflexió, quan parlo de reflexió diria és que cal explicitar-los, o sigui, què nassos i cap on volem anar, perquè si no ens podem deixar portar només pels models. I el model, sense explicitar, jo crec que no és honest. O sigui, el fet que jo em deixi emmirallar pels valors d'una matriu axiològica determinada, jo vull que me l'expliquin. I vull que me la diguin, que l'explicitin i a més que em diguin allò que estem fent, el com ho fem, el per què ho estem fent. Vull saber també si volem formar líders. I aquesta és... No, és que resulta que formem líders. En tot cas, sí que m'agradaria saber si volem formar líders i què implica ser líder. I tu has parlat d'uns líders i has entrat en unes possibles contradiccions, perquè com has de treballar amb els líders per empreses i no només, organitzacions, etc., estàs amb un problema, perquè ens movem una societat determinada, que diem que la volem transformar, que té unes regles de joc determinades, que es mou gràcies a la supervivència en funció de si saps moure't amb aquestes regles de joc i que
pots jugar-hi o no jugar-hi. Està clar que et trobes en diferents col·lectius, i jo ho estic vivint amb la pròpia institució en la que estic treballant, que veiem que hi ha models de gestió que estem utilitzant que no són apropiats per ser prou vàlids en aquesta societat. O sigui, segurament amb un model de funcionament, amb uns lideratges no tan escoltes, els que van fundar la institució aquesta tots érem escoltes, i segurament encara tenim els seus, encara ens en recordem, alguna cosa d'aquestes, doncs segurament amb un altre tipus de lideratge pot ser l'empresa tindria més bons resultats i per tant que la que té ara. O sigui, vull dir que darrere hi ha 3 components i entre ells el de la reflexió, em sembla bàsic, sobre què hem de reflexionar.